i Sant Adrià, ciutat universitària. I ho heu de reivindicar amb orgull, perquè la capacitat transformadora que tindrà aquesta nova centralitat és colossal i segur que, com a tot arreu, la sabreu aprofitar perquè et beneficiï la gent, el territori més immediat i el conjunt del país perquè pugui mantenir aquest tremp, aquest lideratge que també assenyalava el rector a nivell internacional.